Ja està. Ja està, que després ens ho creiem i quedem malament. Primer de tot, gràcies, benvinguts, benvingudes. Sé que heu vingut de molts llocs de Catalunya, pel que he sentit, i també gent d'aquí Figueres. Quart any que estem aquí. De nou estem aquí a la CATE, estem molt contents d'estar-hi de nou i faré un breu repàs de la història que portem, perquè portem molt pocs anys, però han passat moltes coses. Ara fa 4 anys i mig, a un grup de 3 nanos, l'Ajuntament de Figueres va dir queden uns calarons per si voleu fer alguna cosa. Ens van proposar fer un festival de novel·la negra, vam dir que no perquè som així de xulos i vam decidir fer-lo de True Crime. El primer any el vam fer allà als Caputxins. Tothom pensava que no vindria absolutament ningú, ens vam treure un convidat gros de sota la màniga, que era un senyor, no sé si el coneixeu, Carles Porta, i sembla que la cosa va funcionar bastant bé tot aquell any. Vam fer un segon any encara més gran, amb més convidats, vam estar molt contents de com va quedar, ja vam començar a ser una mica la referència del True Crime aquí a Catalunya pel que fa a festivals. El tercer any va ser més complicadillo perquè el teníem tot organitzat i van passar coses pel mig que va fer que ens quedéssim una miqueta amb l'espineta clavada, però tot i això ja teníem bastant preparat-lo d'aquest any. Però aquest any han passat encara més coses que no puc explicar, però les nostres vides han canviat completament. Han passat moltes coses i una cosa que teníem quasi donada per segura ha caigut. I vam dir, què fem aquest any? Fem ceba negra? No fem ceba negra? Què fem? I vam dir, tirem endavant. Aquest any hem tirat endavant i hem tirat endavant gràcies a 4 pilars que tenim que són incontestables. La Tura, en Bardalet, en Bruno, en Jordi Grau, que ja formen part d'aquest equip. També he de dir que aquest any serà una edició molt local, però que aquesta edició crec que serà la millor edició de totes, perquè la reacció de la gent demanant quan començàvem, si es podia reservar, si podien venir, què hi hauria, què no hi hauria, he vist molta més reacció que altres anys. I també serà molt xula aquesta edició perquè, 1, apostem per lo local i 2, els organitzadors crec que serà l'edició que gaudirem més. I això sembla que no, s'agraeix bastant. Dit això, d'on passa els meus companys, gràcies a l'Ajuntament, gràcies a tothom qui ens ha donat confiança durant tant de temps i prepareu-vos perquè l'any que ve ja ho tenim bastant apamat el que volem fer i serà el triple de gros que heu vist fins ara. Gràcies. Bé, jo seré molt breu, no parlaré 3 minuts, com ha fet en Jacint, bàsicament perquè cada any dic que em prepararé un discurs, mai ho he fet, aquest any tampoc. Per tant, seré molt breu. En primer lloc, regidora, gràcies una vegada més a l'Ajuntament per donar-nos suport i per ser aquí. Gràcies també a tota la gent que participa, que ha participat o que participarà futurament en el festival. Gràcies sobretot a vosaltres per haver vingut en un dia com avui, que no sabem si plou, si no plou, si fa fred, si no fa fred, però gràcies per estar aquí. I res més, dir-vos que aquesta edició potser ha estat la de l'any passat potser va ser la més patida, la d'aquest any ha estat, diguem, la més ràpida de fer, o no direm improvisada perquè fa lleig, o diguem l'express, perquè, com ha dit en Jacint, per una sèrie de coses, diguem que l'hem fet una miqueta més ràpida que les altres. Jo crec que la programació us agradarà molt, ha quedat molt bé. A la tarda hi ha uns nois que es diuen La nit més fosca, que ho fan bastant bé, si us voleu quedar, doncs us ho agrairem. I res més, donar-vos les gràcies tant a vosaltres com a l'Ajuntament, sobretot aquests 3 d'aquí, que abans érem 3, ara som 4. Si heu vingut als anys, he vist que ara som un més. Cada vegada anem enganyant a més gent perquè ens ajudi a muntar el festival i això ens obliga a treballar menys a nosaltres. Per tant, el que dic, moltes gràcies a tots per haver vingut, esperem que us ho passeu molt bé, que gaudiu d'aquests temes que a nosaltres ens agraden molt, tot i que no són de gaudir, però tenen la seva gràcia. Res més, moltes gràcies i passeu-vos-ho bé. A mi em passa com en Xavi, mai m'he preparat el discurs, no sé què dir, jo només sé que vull que fem la ceba negra més grossa i que sigui més gran, com certs locals. Aquí ja he ficat la meva això. Res, donar les gràcies a l'Ajuntament, que ha estat dels primers que ens va dir sí, heu de seguir amb la ceba negra. I a part de tots vosaltres, que sempre heu estat allà darrere enviant-nos missatges i així durant tot l'any, que és algú... Jo des de darrere el taulell de la Bookman també rebo constantment missatges de que és un festival que agrada i que hem de seguir fent. També volia donar les gràcies als meus companys, a en Jacint, a en Xavi Gorro i sobretot a en Pau Joanola, que ara us deixaré que parli ell,
tampoc ho té preparat, es pensava que no parlaria, però volem que parli, que passi una miqueta de vergonya aquí davant, que això sempre està bé. I res, moltes gràcies. Sapigueu, com sempre, de fer les meves cunyes publicitàries. A l'entrada veureu que hi ha tot de llibres i tot de material de merchandising. El material de merchandising serveix per poder seguir fent aquest festival. Tot el que és el que recaptem del merxa el reinvertim. Vull dir, aquí veieu que pràcticament anem amb la mateixa roba, vull dir que no és que canviem la roba. I res, moltes gràcies a tots. Esperem que ho passeu molt bé. Aquest any és un sol dia, però això és com allò que diuen, que per poder fer passos endavant a vegades hem de fer un pas enrere. Avui hem fet un dia, l'any que ve esperem que sigui molt més. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Com us han dit, jo m'estreno. Porto unes quantes edicions aquí darrere, que és on estic més còmode, però bueno, aquest any toca sortir. Res, soc un figuerenc més. La primera edició estava aquí amb vosaltres, la segona allà, tercera, quarta aquí. L'any que ve esperem que sigui més gros tot plegat. No m'allargaré. Gràcies per venir, espero que gaudiu i us deixo amb la Mariona, que és la nostra regidora de confiança. Gràcies. Bon dia, moltes gràcies per això del regidor de confiança, m'ha agradat molt. Bé, jo estic molt contenta de ser aquí i que fem aquesta edició de la Ceba Negra, que com li vaig comentant a en Jacint, és important que la Ceba Negra tingués continuïtat malgrat els problemes que teniu en aquests moments, però que precisament aquesta jornada jo crec que és molt potent perquè seran 24 hores, però molt intenses, quan diguem local, però bueno, local i de país, perquè el doctor Verdalet, en Bruno Oro, bé, tots aquests referents són referents internacionals. Perdoneu, m'he equivocat, no és en Bruno Oro, sinó és el pèrit informàtic amb molta transcendència i importància. Per tant, són uns pilars molt importants, molt rellevants i que no és local, sinó és amb una mirada de país i més enllà. O sigui que avui ens ho passarem molt bé. També tinc moltes ganes d'escoltar aquest debat entre les forces de seguretat per entendre una mica, a través de la Guàrdia Urbana, Mossos d'Esquadra, per entendre una mica la complexitat de tot el que és la criminologia. Jo crec que aquesta mirada més científica i més real de tocar peus a terra ens aportarà moltes dades importants i rellevants. O sigui que, sense més demora, passem a en Daco i al doctor Verdalet, que segur que ens il·lustren sobre les morts dels artistes, dels reis del rock. Gràcies. Ja ho veieu, ja estem aquí. Doncs res, donem pas a la primera... Sí, 3 minuts se'n fan curts. Donem pas a la primera xerrada. La primera xerrada és una d'aquelles coses de les quals n'estic molt orgullós com a organitzador, perquè hi ha vegades que no cal ni que facis programació, que la gent t'ofereix programació, que és una cosa fascinant. Tenim editorials que ens diuen «Puc portar-te l'autor de novel·la negra a presentar el seu llibre aquí?» No. Aquí no tenim novel·la negra. D'acord. Però també hi ha gent que s'ofereix a fer una xerrada, i és el cas que tenim a continuació. Sexe, drogues i RIP. Això és una proposta que em va fer el senyor Verdalet ja fa un temps, i en Daco, que em van dir «Escolta, tenim una idea per a una xerrada que anirà sobre les morts, a les estrelles, al rock». Només vaig dir sí. Vaig dir tal dia, tal hora, heu de ser aquí. I us confesso, avui a les 7 menys 6 minuts he rebut el guió. O sigui que no sé què hi haurà, espero que ho gaudiu i que ens ho passarem molt bé segur. O sigui que un fort aplaudiment al doctor Narcís Verdalet i en Josep Maria da Costa. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per la vostra assistència i també agrair al Festival Ceba Negra que ens hagi convidat. Crec que també hem de dir que han escollit molt bé el dia perquè avui, 15 de març, es commemora un dels crims reals, un true crime més famós de la història. Ara estareu pensant vosaltres quin és i us donaré una pista. Va passar el 44 abans de Crist. I, evidentment, va ser el dia que van matar Juli Cèsar. Molt bé, benvinguts al festival i a la nostra xerrada.
Presentarem el doctor Bardalet, tothom el coneix, però, compte, no tothom coneix tots els detalls del doctor Bardalet. Aquí el resumirem amb uns quants tuits. Ell és pediatre i forense, ell ha estat medalla de Sant Raimon de Penyafort pels seus mèrits de col·laborar amb la justícia i en bé de la ciutadania, ha estat professor i conferenciant, és autor o coautor de diversos llibres, El que m'han ensenyat els morts, Dietari d'un forense, En l'escena del crim, Rigor mortis, etc. D'aquest festival ha estat guardonat amb el Premi Fulla Negra el 2022. També ha estat president de la Unió Esportiva Figueres i quan se li va preguntar «Doctor, com és que assumiu aquest càrrec?» Ell va respondre com a forense «Vaig veure que el Figueres estava mort i per això vaig assumir aquesta responsabilitat». Ja que avui parlarem de rock, s'ha de dir que ell, el doctor Bardalet, és guia de les visites del cementiri que es fa a Figueres per Tots Sants i, com les estrelles de rock, les entrades per anar al cementiri s'esgoten en molt poques hores. Per acabar aquesta breu presentació del doctor Bardalet, us recordaré la broma que li fem als figuerencs quan el trobem pel carrer i li diem «Doctor Bardalet, soc massa gran perquè em visiteu com a pediatre, però soc massa jove perquè em disseccioneu com a forense». Molt bé, començarem. L'acte d'avui començarà en què, amb la nostra imaginació, la imaginació al poder, acompanyarem el doctor Bardalet en 7 escenaris de 7 morts icòniques de la història del rock. I ell, des del punt de vista forense, ens les comentarà. Començarem en el dia que va morir la música. En concret, va ser el 3 de febrer de 1959. Va haver-hi un accident aeri i en aquest van morir Enrique Valens, va ser famós per la bamba. De fet, ell es deia Richard Valenzuela i ja li van dir que amb aquest nom no triomfaria mai. També li van dir a en Josep Sergi Capdevila, de Sabadell, li van dir canvia't el nom i es va posar Sergio Dalma. La següent persona que va morir, de Big Bopper, i el tercer, Buddy Holly, amb That'll Be the Day. Ens la punxa, sisplau. Ara estan agafant l'avió, estem fent aquest viatge cap al 1959 i per això hi anem en Renfe, ja ho veieu que hi ha una mica de retard aquí. Bé, senyor realitzador, bé, en tot cas continuarem. Estem a Iowa, estem el 3 de febrer de 1959. Aquests 3 músics decideixen pujar en un avió amb un pilot de 22 anys, un pilot molt jove que no tenia massa experiència en vol nocturn i el que va passar va ser que va haver-hi un accident en aquella nit fosca i amb el terra nevat. És el dia que va morir la música i van morir per traumatisme craneal. Doctor Bardalet, què passa quan una persona mor per traumatisme craneal? Bueno, abans de res vull dir que hi ha que felicitar una iniciativa que surt de Figueres de tot això de les morts rares. I tenim l'orgull a Figueres, així com també és part de l'orgull gironí, nosaltres també tenim que tenir el nostre, perquè van ser ells qui van iniciar més o menys aquest trajecte i que perdura. Tinc que dir que quan aquest músic, cantant, es mor, jo tenia 6 anys. No sé quants en tenies tu, jo 6. I que, bueno, en aquells moments a mi, Narcís Bardalet, la mort m'aterrava molt. Feia una por patològica, absolutament patològica. Tu dius, com es va morir aquest pilot? Bueno, tal com has dit, un pilot de 22 anys. Jo què voleu que us digui? El 69 jo no sé com funcionava tot el control de pilotatge i de torres de control, però segur que molt diferent que ara, perquè als 22 anys, home, què vols que et digui? Portar un pilot inexpert, de 22 anys, que eren amics, massa jove, jo crec. I què passa? Bueno, tu dius que era inexpert, cert,
i no sols eren experts, sinó que l'últim control, que es veu que en aquells moments es passaven uns controls en situacions de risc i que el va suspendre. Ja vol dir alguna cosa. I tot i així era molt experimentat, però jo en conec molts que en sabien molt, però són morts. I agafa un avió, sobre hi ha un acte de responsabilitat. Havia suspès els últims exàmens per conduir en situacions de risc i no se'ls ocorreix res més. És la mort del mes de febrer. Ells havien fet una actuació en un estat d'Estats Units i tenien que anar a un altre cantó. Es havien plantejat d'anar-hi en tren, però, als 22 anys és molt valent i van voler agafar l'avió. Però era un dia que nevava. Hi havia moltes, això que se'n diu, inclemències del temps. Amenaçava, un vocabulari d'avui, d'anar. I surten de l'avió, surten del camp d'aviació i es troben amb una tormenta de neu i aquí s'acaba el viatge. S'estrellen. S'estrellen i hi ha morts, es moren. Primer de tot, hi ha que recalcar com són els morts. Jo he tingut ocasió de veure morts d'accident d'avió. Molts morts d'accident d'avió, menys 4 que me'ls van mangar. Sí, me'ls van mangar els francesos, aquest avió que es va estrellar aquí dalt, que els van anar a rescatar per la part francesa. Però tot i així n'he vist d'accidents d'avió. I l'accidentat d'avió té unes particularitats. O es mor per traumatisme, lògicament. Un accident d'avió es té que diferenciar si és a la sortida, al despegue, a l'aterratge o que cau en picat. Un avió aterrissa uns 250-280 km per hora, o sigui, és un Ferrari com vas per l'autopista a lo loco, i un traumatisme a aquesta velocitat és mortal, per mort traumàtica. I també els accidentats d'avió, gran part són carbonitzats. O sigui, es moren de les persones. Sí, doctor, com que anem amb avió hem d'anar volant perquè el temps passa. Sí. Ens trobem ja amb l'escenari de l'accident. Vostè i tots nosaltres veiem aquests 3 nois i el pilot amb traumatisme craneal. Quins són els Aquí diu símptomes? trauma, el certificat d'informe d'autòpsia que fa el forense Ralph Smiley conclou trauma sever al cervell. Sí. Trauma sever al cervell, però hi falten posar més coses. Evidentment que estem parlant de l'any 69. Tota la medicina, tota, sens dubte tota, ha evolucionat molt. Avui s'exigiria dir trauma sever al cervell per el que sigui. Trauma sever al cervell no es diu res. Mira, un cop de destral al cap. Sí, esclar. Trauma sever al cervell. Això vol dir que no van morir carbonitzats. Probablement és lògic, perquè estava nevant i hi havia neu. I probablement va fer la neu, la fred, la pluja, l'impedir que hi hagués una incineració, no? Trauma sever al cervell. Amb un accident d'avió, amb una imprudència del pilot, jo preguntaria, com si estigués a la universitat, què és el més important a l'autòpsia? 2 coses, la identificació cadavèrica, que aquí seria fàcil perquè no han mort carbonitzats. Es pot diferenciar qui era qui. Però el més important en un accident d'avió és l'autòpsia del pilot, per buscar responsabilitats. Perquè pot ser que el pilot s'hagi mort d'un trauma sever al cervell. Vale, d'acord. I perquè no pot haver tingut un infart de miocardi. Llavors ja no hi ha responsabilitat. Autòpsia del pilot. I avui en dia, el primer que fa el forense és localitzar el pilot. De la mateixa manera que els tècnics aeronàutics i enginyers busquen la caixa negra, nosaltres busquem el pilot. Perquè qui t'assegura que el pilot no anava torrat? Estem parlant de 3 joves músics que surten d'un concert. I, cuidado, es veu poc aigua en un concert. No es veu gaire aigua. Parlant d'aigua, doctor,
ja saltaríem a la següent mort. No, però un moment. Un moment, que a mi si em preguntes jo tinc que respondre. Llavors, autòpsia del pilot, clave. Perquè recordeu que fa poc vull dir 8 anys, hi va haver un ximple que es va estavellar voluntàriament, ho va fer estavellar en els Germanways, als Alps. Per tant, l'autòpsia del pilot és clave, perquè llavors aquí darrere hi ha unes indemnitzacions multimilionàries. La companyia asseguradora de l'avió o de l'avioneta té que pagar els morts. Ara bé, si el conductor, el pilot, va borratxo o drogat, el jutge ja determinarà. Per tant, autòpsia del pilot i identificació cadavèrica. Ara continua. Molt bé, d'acord. Doncs ara ens traslladem a l'any 69, en concret el 3 de juliol. Ens anem a Sussex... Perdó, no tenen que posar la música d'aquest noi? Ara, després de la cortina. Ara que esteu rient, no rieu, que és sèrio això. Jo li vaig dir al doctor que teníem una hora, però no li havia dit que era una hora per tot l'espectacle, no una hora per cada pregunta. Bé, ens trobem a Sussex, Anglaterra, el 3 de juliol del 69, a la residència del bateria dels Rolling Stones, Brian Jones, mort per ofegament a la piscina. Ens punxes la cortina? Atenció, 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 ves a per tu amb la neura estanya. Perfecte, ja ho heu endivinat que era l'atac de nervis número 16 que va versionar l'orquestra de Plateria. Doctor, tenim en Brian Jones, millor dit, el cadàver d'en Brian Jones al davant. Què ens pot dir d'aquest ofegament? Bueno, és un cas que no va quedar ben aclarat. Si bé al final es va certificar com a mort accidental, també es va voler liar o intoxicar per un assassinat. Es va valorar la paraula assassinat, poca broma, però que al final es va catalogar com a mort accidental. Era un bon nedador. Tothom és bon pilot, tothom és bon nedador, però el que no vol dir és que tu facis imprudències. Havia acabat de sopar, de menjar, havia begut alcohol, no s'especifica la quantitat, però havia begut alcohol i havia acabat de menjar i fa una cosa que no té que fer. No té que fer ningú. Mira si soc tajante, ningú. Si tu després de menjar i beure alcohol et tires a la piscina, poden passar coses. I què pot passar? Doncs que si no toques de peus a terra et moris. I així es va passar, es va negar. És una mort asfíctica. Una mort asfíctica per inhalació d'aigua, aspiració d'aigua, on hi ha moltes característiques, els negats tenen moltes característiques i la gent no té per què saber-ho, però és molt diferent un negat amb aigua dolça, amb aigua de riu, amb aigua estanc com un llac, un pantano, tenen característiques un pèl diferents, o aigua salada. Per tant, aquí és aigua dolça, és aigua de piscina. En aquella època no hi havia piscines d'aquestes que hi ha avui dia, aigua salada, no? Per tant, les característiques són diferents, és una mort asfíctica, però que aquest noi fa una imprudència que és banyar-se amb la panxa plena. Les nostres àvies, totes les d'aquí, totes les vostres àvies, els nostres avis, quan nosaltres érem petits i anaven a la platja,
sentíem una veu imperiosa de la mare o la iaia que deia: nen, et queden 2 hores per posar-te a l'aigua. I tu ho veies i no et posaves a l'aigua. Bueno, perquè hi havia una tradició històrica que se sabia, s'havia comprovat, que tal i que qual, que tenies més possibilitats de morir-te si et banyaves després d'haver menjat. Això avui tothom, excepte la gent gran, s'ho passa pel collons. Sí, aneu riguent. Abans hi havia molta gent que no sabia nedar. Abans, a l'any 69, jo ja he crescut, tenia 16 anys. Ara en tenia 16. Ja sabia nedar. Sabia nedar afortunadament perquè tenim territori en Mart. Piscines n'hi havia poques. Pocs municipis tenien piscines municipals. Hi havia molta gent que no sabia nedar. Molta gent. Els avis no sabien nedar i els nens no se'ls havia pres. Avui a tots els col·legis, a tots, se'ls ensenya a nedar, se'ls fan cursos de natació, prescut d'esports, de lo que vulguis, nàutics, de windsurf, de vela i de waterpolo, etc. Avui sap nedar pràcticament tothom. Tinc que dir que avui en dia, a Espanya, ja no anem als Estats Units, a Espanya hi ha molta gent que no ha vist el mar. Hi ha molta gent que no ha vist el mar. Molta. I als Estats Units hi devia haver molta més, perquè hi ha poc mar. Hi ha molt, però hi ha molt interior. Llavors, la gent no sabia nedar. Avui sap nedar tothom. Però avui es nega més gent que abans. Torno a dir, avui es nega més gent que abans. Quan dic negar, em refereixo quan tu voluntàriament et fots a l'aigua. No em refereixo quan hi ha un tsunami, que jo el vaig poder veure, aquella borratxada de morts que vaig veure a Tailàndia. O la dana, això són negats, pobra gent, però bueno, i ara aquí jo què sé. Però em refereixo al negat que voluntàriament es vol tirar a l'aigua perquè té calor o vol banyar-se. Avui hi ha molts negats. Aquest estiu a Catalunya hi haurà 30 negats a Catalunya, amb tot l'estiu. I tots tenen la característica la mateixa. Es foten a l'aigua després d'haver menjat, prototipus alemany, o holandès, o nòrdic, o espanyol, però generalment gent del nord que arriben aquí, tenen calor, juliol, 35-40 graus, es foten un tip per dinar amb la torrada i les anxoves de l'escala i una paella que repeteixen i llavors es foten un pijama i 2 xupitos i es tiren a l'aigua. I quan arriba el forense tothom et diu, alguns escoltant i els altres plorant, la família, en sabia molt de nedar, sí, molt, però ja no en sap. Imprudència. Total. Hi ha una sèrie de factors que jo observo, un només té que anar observant per la vida. Jo sempre he dit que és molt més important mirar que parlar i escoltar. Perquè per alguna cosa tenim 2 orelles i 2 ulls i una boca. 2 orelles, 2 ulls i una boca. Mira, observo amb sorpresa la quantitat de gent que es banya després d'un bon rapell. I observo amb molta sorpresa que abans totes les cases, em refereixo a quan jo tenia 16 anys, que totes les cases, quan es construïen, hi posaven un parallamps. Avui no hi ha cap parallamps enlloc. Si el busques, busca un parallamps a Figueres. Doctor, està a punt de sortir el nostre avió cap a Graceland, a Memphis, Tennessee. Som al 16 d'agost del 1977. Elvis Presley apareix mort. Elvis Presley mor el 16 d'agost, que curiosament és el dia de Sant Roc, i el dia de Sant Roc va morir el rei del rock. Com a joc de paraules no està malament. A Figueres també va morir literàriament aquell dia Biel Sastre, que és el protagonista dels Jugadors de Whist, de Vicenç Pagès, que és la gran novel·la de Figueres. Ens en anem a la cortina musical d'Elvis, perquè Elvis era immensament ric, però va morir immensament sol. Punxa.
lonesome tonight? Do you miss me tonight? Are you sorry we drifted apart? Does your memory stray to a bright summer day? Doctor, teniu el cadàver d'Elvis Aaron Presley al davant. Sembla que hi ha moltes substàncies de farmàcia i alhora un atac de cor. Què em podeu dir de tot això? Veiem l'Elvis amb aquesta veu que té impressionant, certament. Tinc que dir, abans vull fer un petit parèntesis. La política americana marca molt, i si no fixem-nos en el que està passant avui amb el president dels Estats Units, marca molt. I molt això de la música, els noms venen determinats pels presidents. El rock, ve de l'època de Rockefeller, rock. El reggae ve de l'època d'en Reagan. Sí, les coses no passen per casualitat. Per casualitat no passa res. Per tant, reggae, Reagan, Rockefeller, són unes músiques que apareixen circumstancialment per motius èquids en una època d'un president i que el president d'alguna forma absorbeix el nom de la música, reggae, rock, etc. Llavors, rock. Elvis, la famosa veu inconfundible, la seva guitarra, que avui amb una subhasta valdria milions i milions, la seva guitarra, la seva tumba és una de les més visitades del món. Atenció, una de les tumbes més visitades del món. Igual que la de Salvador Dalí, que vos el vareu embalsamar. Sí, però no venen a veure la tumba, venen a veure l'obra d'en Salvador Dalí. Venen a veure l'obra, però bueno, sí, com que està allà mateix el tenen que veure. També podries dir que trepitgen la tumba d'en Salvador Dalí, la trepitgen, perquè passen per allà i algú no se n'ha enterat. Però bueno, tal li fot. Veiem, l'Elvis és un personatge curiós que tota la seva força que té amb la cançó, perquè imposa força, només el té que veure com balla, canta, la potència que desprèn, etc. Era una persona amb un carisma tou i unes obsessions importants. L'Elvis, quan es mor, pesa 130 quilos. Déu-n'hi-do. Aquella figura atlètica que cantava al principi havia deixat de ser figura atlètica i es havia abandonat personalment. Es havia abandonat a conseqüència de les infidelitats reiterades a la Priscila, la seva dona, la seva companya. Havia comès moltes infidelitats i llavors s'abandona. I comença a fer obsessivament dues coses. Menjar pastels, passava tot el dia menjant pastels dolces i consumint droga. Era una forma d'evadir-se, de distreure's i tenia unes obsessions. O sigui, ell consumia, estava enganxat, no podia suportar el dolor que li feia la seva entourage de la vida, de la dona, i d'alguna forma decideix morir-se lentament. Lentament com? Abandonant-se, menjant, augmentant pes, consumint drogues, però ell se'n dona compte, ell té un moment que se'n dona compte que vaig malament. I va veure en Nixon. Nixon. Va veure en Nixon. Aquells moments el president dels Estats Units era Nixon. I li fa una petició amb en Nixon. I li diu que vol que el nombri agent federal, inclús va veure en Nixon amb una pistola, aquí es sorprendria molt, però ja no, ja té pistola, tot diu que vol i sap. I se'n va veure en Nixon amb una pistola i diu que vol que la nombri agent federal per combatre les drogues i, atenció, els hippies, perquè ell creu que els hippies són molt culpables de la difusió de la droga. Una creencia seva. Serà certa, jo què sé,
si és veritat o fals. En aquella època jo feia quart de medicina i he crescut més. I he crescut més. Però, bueno, en definitiva, és una mort multifactorial, per obesitat, segur que devia tenir unes leucèmies de boig i un colesterol que no volgués saber-ho, i es fotia drogues permanentment, anava dopat, i en general, quan tu no et cuides, quan tu no fas esport, quan tu només fas que menjar, i no crec que mengés mongetes tendres pesant 130 quilos, es fotia de drogues fins a les pestanyes, però totes les drogues, ho barrejava tot. Ho barrejava tot. Molt bé, ens ha agradat molt aquesta reflexió del doctor Verdalet de relacionar tipus de música amb nom de presidents. Les repeteixo, Rockefeller, Ricky Reagan, jo n'afegiria una altra, la música trap, que té un valor determinat, amb president Trump, que té també un valor molt determinat. Molt bé, tornem a viatjar i ja som el 25 de setembre de l'any 80. Ens anem a Anglaterra, a Windsor, en concret a l'Old Mill House. En aquí apareix mort John Bonham, que era el bateria mític de Led Zeppelin. Diuen que havia pres 40 vodkas. Punxes? Doctor, tenim el difunt John Bonham al davant. Què podem observar? Si és difunt, que està mort. Sí. Jo me'n recordo que un company meu de professió, quan jo em vaig examinar de forense, a la sala segona del Tribunal Suprem, hi va haver un opositor que va dir, li van fer una pregunta que deia diagnóstico diferencial entre heridas ante mortem i postmortem. Diagnóstico diferencial de heridas ante... Aquesta és la pregunta. I l'opositor respon, para saber si el cadáver está vivo, volguent dir, evidentment que fa riure, però volguent dir per saber si aquestes ferides es van fer quan estava viu, diagnòstic, i el tribunal li va dir, senyor opositor, puede retirarse. Vuelvo al setembre. Bueno, molt bé, aquest, diuen que es va prendre 40 vodkas. 40 vodkas. Bueno, vosaltres mateixos, 40 vodkas. Ara, jo tinc una experiència que jo l'he viscut, però no diu a un. 40 vodkas no diu a un. Des de luego són molts de vodkas. Quasi segur que és cert, perquè diu que després de 40 vodkas es va posar a dormir. Home, lògic. Dormir a la mona. Això és el que passava dels nostres col·legis, com nosaltres teníem 8 o 9 anys, que del botiquín de les escoles, quan ens anàvem d'excursió, ens donàvem quan estàvem marejats, perquè havíem cansat, havíem jugat, havíem menjat un bocat, en fi, i al final la mestra o la monja o el professor, en els botiquins hi havia la famosa aigua de Carabanya. Us en recordareu molts, l'aigua de Carabanya, que és una graduació de 40 graus. I et fotien un glob, un vaset petit, que era un xupito, en el nen de 8 anys, i arribava de l'excursió i deien el nen ara s'ha trobat millor perquè s'ha quedat adormit i això. L'aigua de Carabanya és terapèutica. Doctor, també hi havia l'aigua del Carme, que també em sembla que tenia l'aigua del Carme, sí, l'aigua del efectes. Carme, la de Carabanya i la quina Sant Clemente i tot el que vulguis. I tot el que vulguis, que són begudes d'alta graduació i que, bueno, i ja està, i que en aquells moments el control de les begudes, atenció, no se'n deien begudes alcohòliques, se'n deien begudes espirituoses, l'espíritu, ho entens? I així veuràs que el clero dominava tot el control de les begudes alcohòliques. El benedictín, i el fabrica? Els benedictins, lògicament.
El Chartres. el Chartres, aquell i l'altre, i l'aigua de Caravanya, i l'aigua del Carme, i vinga, i vinga, i vinga. I com a catalans, aroma de Montserrat. I aromes de Montserrat també, que també si l'olores també té gust a vainilla. Alcohol, vull dir. Bueno, molt bé. Tenim en John Bachman aquí. Els que de vostès van veure un capítol, que només hi havia un capítol, un documental, més ben dit se'n diu, del cor d'en Macià, que el van fer per TV3 l'any passat, el cor del nostre president, en Macià, que un cop es va haver mort, li van extreure el cor i el fill se'l van emportar i aquest cor va estar voltant per tota Europa amunt i avall passejant el cor del cor embalsamat. Llavors es diu que el metge que embalsamà, que no és cert, és rigorosament cert, és història de la medicina, el doctor Callís, que era el forense que em va embalsamar, diu que es va fotre 2 ampolles de conyac i 40 cafès. Bé, tu que jo ja soc gran. Amb 2 ampolles de conyac i 40 cafès tu arribes a casa de 4 grapes. És impossible. El que passa és que aquest era el que va pagar la factura perquè varen sopar un cop van acabar l'embalsamament del president Macià. Per tant, per això t'he dit, jo no sé on se les va prendre, perquè igual era el que pagava la factura i la factura anava en nom seu. Ara, amb el resultat final, segur que se les va prendre a casa, perquè després es va posar a dormir. És un vòmit aspiratiu. Quan un està en coma etílic, estàs en coma. En 40 xupitos tu mateix. En 40, vodkas. Va fer un vòmit i va aspirar el vòmit, que és el problema greu que pot passar quan tu estàs en coma, en un hospital, pots fer un vòmit aspiratiu, o en coma a casa, o un nen petit que no està borratxo, però fa un vòmit i està dormint boca enlaire i s'aspira el vòmit, o un vellet quan té molt marmades les capacitats defensives i d'alerta, és un vòmit asfíctic, és una mort asfíctica, i que l'autòpsia és relativament fàcil. Trobaràs vodka als pulmons, no falla, i menjar. Avui les tècniques de laboratori forense són brutals, perquè per diferenciar, tornem enrere, un diagnòstic diferencial entre un negat amb un riu i un negat amb el mar, pescador que ha anat a pescar a la desembocadura del Muga, però el troba en alta mar. No s'ha negat, el riu l'ha portat al mar, això és fàcil, mirant el líquid, les diatomees, que són unes partícules, algues petites, microscòpiques, tu buscant aquelles diatomees, si són de riu o de mar, t'hi ves el diagnòstic. No, aquest s'ha mort al riu. Molt bé. O aquest s'ha mort a tal puesto. Llavors aquí, avui la medicina forense amb un cabell d'aquest senyor de la primera fila, o senyora, jo li puc dir si en els últims 3 anys s'ha drogat amb un sol cabell. Si els últims 3 anys s'ha drogat. A partir d'aquí tu mateix. Brutal. Avui els laboratoris forenses tenen una potència i una fiabilitat molt gran. Fixem-nos en això de l'ADN. Tu pots dir el que vulguis. Doctor, ens espera l'avió per anar a Nova York i la màquina del temps per arribar al dia 8 de desembre del 80. John Lennon acaba de morir per 4 trets. Una bala li va perforar l'aorta i el va dessagnar. Va tenir un quadre d'hipovolèmia. Val a dir que, com a anècdota, John Lennon té un passeig dedicat a Figueres i això és a la plaça El·líptica, a la carretera d'anar a Llançà, i també hi ha una placa amb la lletra de la cançó Imagine. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine all the people living for today. Doctor, tenim el cadàver de John Lennon al davant, un assassinat. Què en podeu dir de tot això?
És un mort per ferida d'arma blanca i que amb un tribunal del jurat, avui en dia, en versió d'avui, aquí jo ja era metge, en aquests moments jo estava de Forense al País Basc, any 1980. Estava de Forense al País Basc i precisament era una de les causes de mort lamentablement més freqüents per motius. Doncs vosaltres podeu deduir País Basc 1980, on els tiros i les bombes estaven al corrent, no? Recordo amb angoixa, com suposo que molta gent, de bé, que quan miràvem el telediari al vespre o migdia ens deien hi ha hagut un tiroteig, un assassinat, tal qual. Però bueno, eren ferides d'arma de foc. Les ferides d'arma de foc, en el jutge, en aquells moments era tribunal. Militar? No, militar, era Audiència Nacional. Estatal. Era Audiència Nacional. Ja vaig conèixer molts de jutges de l'Audiència Nacional perquè vaig treballar amb ells. Prototipo el que més sortia era Baltasar Garzón en aquells moments. I primer de tot, trobar les bales. Les bales, fixa't bé, hi havia 4 trets, sembla que eren 4, no? 4 trets, sí. 4 trets, trobar les bales. Per veure si totes les bales havien sortit de la mateixa pistola. Això són les proves de balística, perquè ha rebut 4 trets, però qui l'ha disparat? Veieu, recordeu que en John F. Kennedy li van fotre uns tiros, però hi ha moltes teories que si era un que disparava, si eren 2. El que és cert és que el 4, la persona té 4 tiros. Però no es diu si hi ha porta d'entrada i de sortida de la bala. Porta d'entrada i de sortida. Té 4 tiros. I llavors té que diferenciar i estudiar, primer, trobar els 4 projectils. I amb els 4 projectils, això se'n diu prova de balística, tu pots saber des de quina pistola ha sigut disparada. O si és una única pistola, o si les bales tenen característiques diferents, que per tant vol dir que hi ha 2 autors. El que passa és que un va ser més puta que l'altre i estava més amagat o no el van enganxar. Però bé, i a la sala d'autòpsia això no ho saps. 4 bales que es tenen que estudiar i que pot ser que només hi hagin 3 perquè hi ha una bala que ha sortit. O pot ser que tingui 4 forats i només hagi sigut 2 tiros. Per què? Perquè tens la camisa remengada així, doblegada, pam, pam i pam. Un tiro, 2 forats a la camisa. I te les tens que saber totes. Que no se te lleven al huerto. Ho entens? M'entens? Saps què és això del huerto, no? El huerto, hòstia, és un terreno especial. Com que no vinc de l'hort, sí que vol dir... És un terreno que hi passen moltes coses en el huerto. Bueno, si tu tens dubtes, que el dubte és legítim a la ciència, tens dubtes, el que us deia del laboratori, amb un anàlisi de la pell, de lo que tu suposes que podria ser la porta d'entrada i el que podria ser la porta de sortida, tu pots saber quina és la porta d'entrada, perquè la porta d'entrada d'aquella ferida, d'aquell forat, tindrà més plom, perquè el cantó de la bala surt disparat a una potència brutal, va a 2.000 km/h aquella bala, porta una estela, una àurea de plom. Per tant, fa de filtre i en l'orifici d'entrada trobaràs més plom que el de sortida perquè la bala ja ha sigut filtrada a l'interior. Per tant, avui la balística i les ferides d'arma de foc, bueno, però és que això li interessarà molt al tribunal, al fiscal en aquest cas, que és el que acusarà. Per què? Perquè et dirà a quina distància va ser fet aquest disparo. A quina distància? A 40 centímetres, home, a 40 centímetres, 4 tiros, no pots argumentar gaire res. Ara,
si només hi ha un tiro, que no és aquest el cas, i el tret ha sigut fet a 25 metres, és ja llarga distància, això es considera llarga distància, i llavors la defensa del que fuere podrà argumentar que no pretenia fotre-li un tiro, que pretenia espantar-li, que va rebotir terra. Això ara t'ho pots riure, però això que la bala rebotó, això ja m'ho conec. La bala va rebotar, no et preocupis que també es pot veure a la microscopia de la bala. Bé, doncs tot això es tindrà que veure, orifici d'entrada, orifici de sortida. Ara, les ferides que se li van fer, una perforació per arma de foc a l'aorta, és mortal, inclús a la porta del Valle d'Hebron. És mortal. A la porta del Valle d'Hebron. No es diu, fixa-t'hi bé, que li fotessin un tiro al cap. És una porta oberta per a la defensa important. El que passa és que va ser tonto el que el va matar, tonto de remate, i a part d'assassí, perquè el van condenar. O sigui, no dic cap cosa que no sigui. Però, bueno, tenia intencionalitat de matar? Sí, perquè en va fotre 4 de tiros. 4. Però no li va fotre un tiro al cap. Però era un assassí i se'l va carregar perquè li va tocar un òrgan vital, l'aorta. I a l'aorta rebentada és mortal, inclús a la porta del Valle d'Hebron. I mortal en poc rato, 5 minuts. És una mort en 5 minuts. Segons el malalt o el ferit se'n dona compte que s'està morint. Tot això són factors que aquí, bueno, ho estem comentant en un dia de mitja festa, però en una sala de jurat o de tribunal, a l'Audiència Nacional, allà va en sèrio, Allò és el pati dels grans. Allà juguen els grans, d'aquell pati. I, esclar, totes aquestes consideracions te les preguntarà el tribunal. Te les preguntarà el fiscal, que voldrà que apretis fort, la defensa voldrà que no apretis gaire, l'acusació voldrà que apretis més que el fiscal, i tu tens que dir ser leal. Una paraula que m'agrada molt, leal, lealtat. Complir la llei. Complir la llei i complir amb la ciència. Sofrió, pregunta que et sortiria segur. Va patir el malalt? Sí, perquè va tardar 5 minuts en morir. Però és que en 5 minuts de morir no et donen temps d'operar, inclús a la porta del Valle d'Hebron, perquè et mors en 5 minuts d'un xoc hipopolèmic. Pensa que l'aorta és com una manguera, Nosaltres tenim un 10% de sang del pes corporal, 10%. Un que pesa 100 quilos són 10 litres, almenys, 10 litres. Amb un forat, amb una manguera, 10 litres són 5 minuts. Sí. Molt bé. Doncs viatgem cap a Londres i arribem al 24 de novembre del 91 i trobem mort en Freddie Mercury. Ell va morir a causa de les conseqüències derivades de la sida, sarcoma de Kaposi, bronconeumonia, i voldríem fer esment, ara que se commemoren 5 anys de la Covid, que una de les seves cançons més cèlebres va ser versionada com a Vull ser Covid-free. Punxes. I want to break free. I want to break free. I want to break free from your lies. You're so self-satisfied. I don't need you. I've got to break free. God knows I want to break free. Freddie Mercury, sida... Com ho veieu tot això, doctor? Fotut. El sida. Bueno, el sida és una malaltia de nova aparició, relativa nova aparició. Els nostres avis no sabien el que era el sida. Fixa't bé. Estem parlant d'abans d'ahir. Els nostres avis no sabien el que era el sida. Els nostres pares se n'enteren per la tele. Però la nostra generació la pateix. Segueixes, no? Imagina com evoluciona la sociologia. Una malaltia greu, mortal, estem en aquell any. Avui en dia pots anar tirant, tal com deia Josep Pla, que li van preguntar per vostè què és la vida.
I Josep Pla respon: la vida és molt difícil d'explicar-la. La vida no és res més que anar fent. I és veritat, probablement. El SIDA apareix i es relaciona científicament, no ho pots negar-ho perquè és ciència pura i dura, es relaciona amb dos fenòmenos. La droga punxada, concretament, per compartir xerigues, i amb la homosexualitat. Amb la homosexualitat o relacions, homosexualitats amb relacions amb gent, diguem, incontrolada. Gent que ha tingut infinites parelles, en fi, merder sexual. A partir d'aquí ja sou poc grans per entendre'm. Però el SIDA es relaciona i en aquells moments, quan apareix el SIDA, és un impacte perquè afecta, sembla que recordar que el primer que ha sonat és en aquell actor de cine. Rock Hudson. Sí, Rock Hudson. I llavors afecta amb aquest gran cantant, que també té una altra veu, en fi, number one. Està a la Champions League, també. I es mor d'això, que al principi ell ho amaga, al principi ho té amagat inclús a la seva família, que té SIDA. I en el primer que ho comenten penso que és a la germana, que té SIDA. Ell ja se sent que es va deteriorant, que va minvant de forces, i el resultat final, com tota persona que té SIDA, és... T'explicaré una anècdota curiosa, molt curiosa, amb el SIDA. Jo l'he viscut, jo la vaig viure. Ell veu que es va deteriorant, fa un sarcoma de Kaposi, que és un tipus de càncer típic de les persones amb SIDA, perquè en definitiva la persona que té SIDA li minven les defenses i és molt predisposat a agafar tot tipus d'infeccions, malalties relacionades amb la droga, hepatitis B, sarcoma de Kaposi, agammaglobulinèmies, etc. Que agafa d'infeccions i què és el que li passa amb ell. Ell es mor d'un sarcoma de Kaposi, havia perdut molts de quilos, havia perdut molta massa muscular i fa una pulmonia que no deixa de ser una infecció. El SIDA. Jo tinc un cas anecdòtic, que estic segur, aquí si hi ha 100 persones, hi haurà 100 que diran una cosa, 50 que diran una cosa i 50 que diran una altra. 50 i 50, de 100. Això és una vivència meva com a metge, i que sempre més me n'han recordat, per això ara que em parla de SIDA, la vida. Un cop jo visito la presó de Figueres perquè el jutge em fa anar a visitar un malalt a la presó de Figueres. Era la presó vella, al carrer Sant Pau. Visito un malalt, tenia que fer un informe, estava relacionat amb les drogues, aquest malalt, i se li fan uns anàlisis control que a la presó ens es fan, i surt SIDA positiu. Ell ja ho sabia, perquè li havia dit el metge, i jo li pregunto, com és que hagis agafat el SIDA? I em diu, bueno, havia tingut moltes relacions sexuals, però que ell creia que li venia de la droga. Bueno, tant li fot, tenia SIDA, sin duda. Passen 7 o 8 mesos, entremig hi ha el judici. En el judici li posen una pena, una petita condemna, i surt de la presó. I llavors, al moment que surt de la presó és un home lliure, com tu o jo ara, o tots aquí. I un dia me'n vaig concretament a la discoteca El Xic. Estic parlant dels anys 85, por ahí devia ser, no? 85, perquè jo vaig arribar a la província de Girona, venia del País Basc, ja us ho he dit, i vaig arribar a la província de Girona el 82. I me'l trobo a la persona que jo sé que té SIDA, perquè ell m'ho ha confirmat, ell m'ho ha dit i he vist els anàlisis. Els he tingut, els he vist. Per tant, no hi ha dubte, té SIDA. I a més d'aquells moments hi feien el tractament, que estem parlant del principi. Ara avui una persona amb SIDA pot allargar, pot, això que dèiem, anar fent, pot anar tirant. Ara la persona que té SIDA té que ser enormement responsable de la seva sexualitat. De la sexualitat de cada qual un té que ser enormement responsable. Per una persona que té SIDA
se li té que exigir un plus. I em trobo a la discoteca, xic, que la persona que té sida està vulgarment, estem amb gent gran, morrejant una noia. Morrejant una noia. Jo em quedo encantat mirant, entro 30 segons de dubte, hòstia, ho és o no ho és? Ho és? Sí, sí, ho és. Ho és o no ho és? Sí, sí, ho és. Morrejant a la noia. Llavors a mi allà se'm planteja un problema brutal de consciència. Brutal. Ja saps que pot estar contagiant una persona que no té sida? És un problema brutal per un metge. Brutal. Què té que fer aquest metge? Dir-li a la noia, tu, nena, vol que anem bé? O callar. Lamentablement o afortunadament, torno a repetir, lamentablement o afortunadament hi ha el secret mèdic. Afortunada o desafortunadament hi ha el secret mèdic que a mi m'impedeix dir res, tinc que callar. Perquè em poden fotre un lío monumental. Vulnerar el secret mèdic és greu. Jo si visito, que no la veig, des d'aquí a les llums m'impedeixen. A la persona segona de la tercera fila, si jo la visito, jo no puc anar amb un timbal per Figueres i dir aquella senyora té això, té aquí, té allà, té allà. No puc, perquè em destrossa. Si em denuncia, em destrossa. El secret mèdic. Sí, sí. Imagina't les particularitats i lo complicada que és la medicina en certs moments. Sí, sí. Però bueno, però aquella persona pot estar contagiant aquella noia d'un sida. Cuidado, Cuidado, Això és un acte de responsabilitat de l'individu. Bueno, i també... Sí, sí. Bueno, tienes que saber con quién te acuestas, muchacho. Tens que saber el que fas. D'acord, estem totalment d'acord amb el codi deontològic de la professió mèdica. I ja ens en anem a la darrera parada. Ens en anem a Washington, a l'estat de Washington en concret, i és el 5 d'abril del 94, i allà tenim en Kurt Cobain mort. Doctor, tenim 10 minuts per parlar del suïcidi, per complir l'horari. El suïcidi, poca broma, suïcidi, 10.000 morts, 500 assassinats, 3.000 suïcidis, he vist. Tot l'altre són, això, accidents de trànsit, accidents laborals, pagats, suïcidi. Sempre m'ha preguntat la gent i alumnes, feia classes, el suïcidi és un valent o un covard? Bueno, una cosa no està renyida amb l'altra. El suïcidi és un valent davant la mort, un covard davant la vida. El suïcidi és un valent davant la mort, un covard davant la vida. Jo sóc un valent, no ho sé, jo sóc un valent per anar a fer una autòpsia a les 3 del matí, com la policia sap que jo hi anava de nit perquè tenia més temps per... no hi havia pressió de telèfons i hòsties i que si m'esperen, que si em demanen, que sigui... I anava a fer una autòpsia a les 3 del matí, que no crec que gaire gent vagi a les 3 del matí al cementiri, i podia fer l'autòpsia d'un sidós. Una persona amb sida que si em punxo, agafa un bitllet d'anada. No hi ha de tornada amb el sida. Bitllet d'anada. Puc morir de sida. Era un valent per fer això, sí. Però sóc un covard per fotre'm davant d'un toro. Per tant, què és en Verdalet? Un valent o un covard? Pues jo què sé, sóc un covard per fotre'm davant d'un toro, fota-t'hi tu, jo no, però un valent. Per tant, el suïcida, bueno, un se suïcida per molts motius.
per desesperació, per depressió, per malaltia mental, perquè ets un valent, perquè ets un tio molt valent, que se t'empixa tot i que la societat et premia. Per exemple, els pilots kamikazes es suïcidaven per la seva pàtria matant l'exèrcit enemic i la societat, o els islamistes, que s'enfaixen amb una bomba, apreten el telèfon mòbil i exploten i són premiats, no? O reconeguts. On arriba el suïcidi per molts motius. I dels suïcidis en podria parlar fins a les 8 del vespre, si volguéssiu. En tot cas... Però no ho farem així. Ara, el suïcida, si voleu que parlar una mica més així, amb tot distès, el suïcidi és dolent perquè no és bo. El suïcida no és un bon remei perquè és un mal remei per la salut. No us suïcideu, no val la pena. Val la pena seguir i plantar encara. En tot cas, doctor, pel que feia, vos dèieu que éreu valent per anar a fer autòpsies, però no per posar-vos davant d'un toro, evidentment, per això porta camisa vermella, per no posar-se davant d'un toro. Dit això, Kurt Cobain va morir per una depressió, consum de drogues i un tret d'escopeta. Em sembla que vos teníeu una anècdota molt curiosa d'un suïcidat amb un tret d'escopeta aquí a la comarca. Aquest noi, abans parlem del noi, d'aquest Kurt Cobain. En Kurt Cobain estava amb una depressió. Cuidado amb les depressions, cuidado amb les depressions, cuidado, que ja us he parlat de la paraula suïcidi i us he fotut depressions. Jo de suïcidis n'he tingut 3.000, i us en podria parlar molt. Aquest noi havia tingut una depressió, havia agafat un mal camí, que és el de l'heroïna, la droga, es havia apartat de la seva família, va acabar visquent amb la seva mare, es fot un tret d'escopeta, i que, sin lugar a dudes, és un suïcidi. Per què? Perquè el tret d'escopeta és a curta distància. Era una distància de menys d'1,5 metres. Metros de 1,5 metres és incompatible amb el suïcidi perquè el meu braç allarga un màxim 1,5 metres. Si tu et suïcides amb 1 metre a 3 metres, ja et diré, collons, com té els braços. Perquè no em surten les matemàtiques, no? I tot això és important, aquí la gent riu, sí, però tot això és important, perquè llavors el mort, que tu no saps el testament perquè no se sabrà fins al cap d'un mes o dos, tu no saps el que diu el testament perquè és impossible, i tu no saps ni siquiera si té seguros de vida, que els seguros de vida els voldrà cobrar l'hereu o qui sigui, i hòstia, tal com deia en Joaquim Prat, a jugar. Sí, a jugar. Perquè si és un suïcidi, la companyia asseguradora et farà així. Oh, collons, això va en sèrio. Amb els calés no s'hi juga. Això va en sèrio. Suïcidi. Per què? Per dos motius. Perquè és un tret fet a menys d'1,5 metres de distància, per tant se'l pot haver fotut ell mateix, i segon, perquè deixa una nota. I els suïcides és típic, en el 90% dels casos, deixar una nota, i que deia: por favor, country, sigue adelante. Perquè jo me apeo, jo me'n vaig, però tu tira endavant. Per tant, nota, més tret de menys d'1,5 metres és un suïcidi segur. Anècdota. A mi un mort em va fotre un tiro. A mi, a la Guàrdia Civil i al jutge. Vam anar a aixecar un mort, concretament a Cantallops, que havia suïcidat, i estava amb l'escopeta, panxa en avall, i només sortia el canó per aquí. I quan arribem allà, veiem que hi ha una gran taca de sang, el cap destrossat, en fi, pel tret que es havia fotut. Podria inclús dir el nom, perquè afortunadament tinc memòria, crec. I com entrem allà en una habitació petita, i jo dic als que estàvem allà dins: cuidado amb l'escopeta, vigileu l'escopeta. I jo dic això perquè ningú se li ocorreixi agafar l'escopeta, perquè no veiem on estava la mà. Estava panxa en avall amb l'escopeta i que sortia el canó. I el funerari interpreta
que cuidado amb l'escopeta que no ens entrebanquem. I el funerari diu, no patiu, ja la trec jo. Nyaca, estira el canó i ens va fotre un tiro que no va agafar cap cama de miracle. De miracle. Però es va fotre allà un estruendo dins de l'habitació i que, bueno, haguessis pogut llepar. Una escopeta de cartutxos, d'un caçador. D'aquí dalt a Cantallops. Doctor, li queda un minut per dir la frase final. Per dir? La frase final? Per dir la frase final. Per frase curta o frase llarga? Una frase de 60 segons. Estic molt content d'estar amb vosaltres. Bueno. Molt bé. Long, long time ago, I can still remember how that music used to make me smile. And I knew if I had my chance that I could make those people dance, and maybe they'd be happy for a while.